que s'ensorraren en la gent cent de Nova Jersey, deixant un rastre d'ambigües postals de l'Atlantic City Hall, patins suors orientals i cruixits d'ossos tangerins i migranyes de la Xina, amb síndrome d'abstinència, amb una habitació de network pobrament amoblada. Que vagaren d'aquí cap allà, a mitjanit, per les andanes de companyies ferroviàries, preguntant-se cap a on anar, i se n'hi anaren, sense deixar cors trencats. Que varen encendre cigarretes en furgons fent soroll a través de la neu cap a granges solitàries en l'anciana nit. Que estudiaren a Plotino, Poe, San Juan de la Cruz, telepatia, Bob, càbala, perquè el cosmos instintivament ballava als seus peus a Kansas. Que vagaren pels carrers d'Idaho buscant àngels indis visionaris, que fossin àngels índios visionaris. Que només van pensar que estaven bojos quan Baltimore va refulgir en un èxtasi sobrenatural. Que varen pujar a limusines amb el xinès d'Oklahoma impulsats per la pluja d'un poblet en la llum del carrer de la mitjanit hivernal. Que vagaren famèlics i solitaris a Houston buscant jazz, sexe o sopa i seguiren el brillant espanyol per conversar sobre Amèrica i l'eternitat, una tasca inútil, i així s'embarcaren cap a l'Àfrica. Que desapareixeren els volcans de Mèxic sense deixar res rere seu, tret de l'ombra de Gins i la lava i la cendra de la poesia escampada en la xemeneia de Chicago. Que tornaren a aparèixer a la costa oest, investigant a l'FBI amb barba i pantalons curts, amb grans ulls pacifistes, sensuals, ressaltant en la seva pell fosca, repartint pamflets incomprensibles. Que es cremaren els braços amb cigarretes protestant per la boirina narcòtica del tabac del capitalisme. Que repartien pamflets supercomunistes a Union Square, somicant i despullant-se mentre les sirenes de Los Álamos udolaven per ells i udolaven pel carrer Wall, i el ferri de Staten Island també udolava. Que s'enfonsaren plorant amb gimnasos, blancs, despullats i tremolant davant la maquinària d'altres esquelets. Que mossegaren detectius al coll i cridaren amb delit dins de cotxes de policia per no cometre més crims que la seva pròpia pederàstia i intoxicació. Que udolaren de genolls en soterranis i eren arrossegats per les teulades sacsejant genitals i manuscrits. Que es varen deixar follar pel cul per sants motociclistes i cridaven de goig. Que mamaren i foren mamats per aquells serafins humans, els mariners, carícies d'amor atlàntic i caribeny. Que follaren els matins, a les tardes, als rosers i a la gespa dels parcs públics i cementiris, repartint el seu semen lliurement entre els que hi volguessin anar. Que s'englotaren inacabablement intentant riure, però acabaren en plor després de la partició en un bany turc quan l'Àngel Blanc i despullat vingué a travessar-los amb una espasa.